Top 5 de Mujar. El número 1 et sorprendrà. Els enllaços actualitzats els tens a la descripció. En la posició número 5 tenim SLOKS Fil Reloj a 42,73 €. Amb una valoració de 4 d'agost sobre 5,89 compradors a Amazon, es una opció molt valorada. La verdad es que me ha sorprendido muchísimo este reloj. Lo compré un poco a ciegas y ha terminado siendo un acierto tot reloj muy elegante. Tiene 3 correas, una de ellas que le da la elegancia color negro, otra de plástico rosa para diario. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim 2026 Nuevo, a 37,98 €. Amb una valoració de 4 de setembre sobre 5,82 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Lo adquirí para un regalo de comunión para una sobrina y está encantada. Es muy completo, viene con sus 2 correas. La app primeras impresiones muy buenas. Es muy fácil conectarlo con el teléfono mediante la app, la batería dura bastante. És bé. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim 2026 reloj a 21,99 €. Amb una valoració de 4 de gener sobre 5,772 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Cómodo de llevar y usar, lo major es que puedas ponerte una foto de esfera de reloj s'emparaja ràpidament. De momento buena relación calidad-precio. Pierde sincronización con el teléfono de vez en cuando. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim reloj intel·ligent a 22,29 €. Amb una valoració de 4 de febrer sobre 5,243 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Tamaño perfecto, muy intuitivo y el diseño es precioso. Viene con otra correa para cambiarla, resiste al agua, no se raya la batería, dura bastantes días. El tamaño Y color como en la foto Y les funciones bien, bastantes de portes cuenta bien lo. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim Puglo i reloj a 39,99 €. Amb una valoració de 4,0 sobre 5,27.464 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. El reloj m'ha deixat de funcionar, me puse en contacto con el vendedor Y enseguida m'ofreció varias opciones. El no solo que este reloj intel·ligente és el major producte que pude haver comprado. Con su test diseño minimalista Y elegante que me brinda. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 de Mujar. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.